Els violins a l'inici es tocaven amb els dits, amb un estil que es diu pizzicato, però gràcies a l'ajuda d'un gat i les ganes d'una mare per poder adormir al nadó, es va inventar l'arc. Aquest és el punt de partida d'un dels contes que el músic català David Puertas ha escrit i que la Fundació ONCA ha portat a les escoles. L'obra és interpretada per un músic i per una narradora que s'encarreguen d'introduir els alumnes en l'univers de la música i els concerts, una idea que sembla funcionar i que atreu la seva atenció. Però els nens no són els únics que gaudeixen d'aquesta mena d'actuacions. També és una experiència positiva per als adults que hi participen. El que és diferent, trobo jo, d'un concert habitual és que tens la reacció immediata, no? No és esperar acabar la peça que t'aplaudeixin, sinó que tu fas una cosa, ara amb aquesta cançó que ens feien repetir del rock i estan allà aplaudint i cantant, fins i tot amb nosaltres. A banda de les representacions a les escoles, que s'han fet tot el matí i es repetiran a la tarda, demà també en podran gaudir els pares. Aquesta sessió per al públic familiar serà demà dissabte a 2:45 de la tarda al Teatre Comunal. I avui tenim el concert familiar, també amb la voluntat de que els pares acompanyin i vegin que la música clàssica pot començar des de baix, no passa res, no? I és una manera de fer arribar als infants el coneixement dels instruments, la música, que els hi soni, potenciar i fomentar el públic del demà. Un cop el coneixen, tothom està encantat de tocar el violoncel. Després és més difícil que un violí de seguida, un piano, una guitarra, és molt més conegut. Però el violoncel estem lluitant perquè sigui també conegut i perquè mereix ser-ho també, no? I antigament els instruments, com aquest, no en tenien pas. I tenia una germana petita, que es deia Roser, i tenia uns 30 o 40 anys. A mi m'agradava més aquella música de fa 500 anys.